La darrera roda de premsa, jo crec que ja ho vam comentar, que la situació en general semblava que s'estava estabilitzant a uns nivells molt perillosos per estabilitzar, i el que estem veient és que realment bueno, doncs, diguem que el comportament del virus en segons quines regions fa que bueno, hi hagi oscil·lacions i variacions entre aquestes regions i, per tant, diguem que en el total és més estable, no tant en algunes regions concretes que són aquestes dues. Aquesta situació ja la vam detectar fa dues setmanes, tant al Ripollès com a la Cerdanya. Hem estat lluitant intensament per tal de trencar les cadenes de contagis. Hem estat fent cribatges, hem fet mobilitzacions de voluntaris, hem augmentat la presència dels cossos policials també en aquesta zona per tal de fer complir la normativa, i eren accions preventives que ja vam estar implementant durant dues setmanes, però és veritat